Bona jovens a mon canal, senyor Trencaclosques. Avui us presentaré un petit projecte d'evolució especulativa fet per mi. Exacte, una refundació de Monsou Kiskonlang de l'Axolot. És a dir, simplement axolots. I és que avui us mostraré un possible futur de l'evolució dels axolots si és que no s'extingueixen. Cosa que espero que no passi, però sí que és veritat que és una espècie vulnerable, malauradament. Sigui com sigui, començarem, com no, amb son inici. Palambistoma mexicanum, axolot mexica o axolot mexicà, el que tots coneixem. Començaré explicant que aquesta està en un estat embrionari permanent, cosa que li permet regenerar fins i tot parts de son cervell si és amputat. No és fins que arriba una situació d'estrès absolut que per ses ganyes exteriors i es tornen més gran. Els axolots roses, grocs o fins i tot blaus són en realitat axolots albins, una mutació que s'ha intensificat amb sa domesticació. Així que les il·lustracions no seran tots roses. No soc científic, no estudio ciències, m'interessa el tema, sí, però per si de cas diré que aquest microprojecte no pretén ser 100% realista. Si hi ha algun terme que he utilitzat malament, fem-ho saber als comentaris amb amabilitat si sou de veritat, a la que escolti el mot tòtil banejat. Així que ara sí, comencem. En mon futur alternatiu, aquest axolot es dividiria en dues espècies. Començarem amb el rex ambistoma o l'axolot rei. Aquest augmentaria ses ganyes, semblant-se a un cien reticulat o anguila lleopard, cosa que els farà augmentar de mida per poder absorbir més aigua. No obstant, i tot i que prefereixin estar sota l'aigua, incursions a terra no serien estranyes, fent que augmentessi la força física de ses potes al tenir que suportar son cos de la gravitat fora de l'aigua. L'arrel dels axolots gegants augmentarien el gruix i la rigidesa de ses ganyes, fent que poguessin emmagatzemar aigua quan necessitessin respirar, semblant-se així a un cactus. No obstant, aquestes reserves no serien necessàries molt sovint, ja que sa resistència al no respirar s'assemblaria a la de les morses. Aquest ésser evolucionaria en l'ambistoma infestantibus, o axolot agressiu. Ses ganyes no només li permetrien emmagatzemar encara més aigua dins, sinó que seria encara més rígid, per la qual cosa podria defensar-se mínimament. Eventualment, amb l'augment de temps fora, augmentaria la força a ses potes per quan evolucionessin l'ambistoma erectus, o axolot erecte. El creixement de ses potes serien sobretot per part de les posteriors, ja que ara podrien alçar-se temporalment sobre dues potes i veure si un predador o una presa està a prop. I és que ara, son lloc de caça preferit ja no seria l'aigua amb crustacis i llimacs, sinó per part d'insectes i d'algun mamífer petit fora de l'aigua. Usa sa cua com suport per quan estigui dret, convertir-lo en un trípode. Cal ressaltar que aquesta inclinació és a un costat, fent que s'impulsi lateralment a una altíssima velocitat, podent córrer quasi com un guepard per sa mida, no literalment com un guepard. També podem veure que ses ganyes s'han endurit encara més i que han augmentat de grossor, fent que només passi l'aigua per recarregar-la, si no, viuen en terra. No obstant, un problema que tindrà aquesta espècie és que ses ganyes barracons estarien més avançades que son cap, així que només amb un coll elàstic podrien alcançar son aliment, però no fou suficient perquè no s'extingueixin. De l'avi d'aquesta espècie apareix també l'ambistoma espinosa o axolot espinós. Utilitzaria ses ganyes per aguditzar-les i convertir-les en pues per així no ser devorat o mossegat pel coll, però el problema que tindria son avantpassat sobre sa gepa no li permetria competir amb sons parents ambistoma infestantibus i ambistoma erectus per veure per sobre de la gespa, per la qual cosa acabaria per extingir-se al no alimentar-se d'animals aquàtics. Haguera tingut que quedar-se en sons xipolls. No obstant, el rei axolot no va evolucionar només en l'ambistoma giant, sinó que també ho va fer en l'ambistoma níted o axolot lustrós. Aquest es va quedar en l'aigua, augmentant ses ganyes, les quals ja sortien, i augmentant més la mida i la musculatura de ses potes per aguantar son pes fins i tot sota l'aigua. No obstant, el que no sabia i que el beneficiaria en el futur serien ses ganyes, les quals es faria semblar intimidadores espantant sons depredadors, cosa que el va fer evolucionar a l'ambistoma flors o la flor axolot. Les van utilitzar per competir contra altres mascles per les femelles, les quals van seguir ostentant les mateixes ganyes que els mascles, ja que seguien sent beneficiós per respirar. No obstant, elles no havien de lluir-se'n tant. Però un cataclisme va esdevenir, degut a que les plaques de cocos, la nord-americana i la pacífica convergint a la costa est del que avui coneixem com a Mèxic, un colossal terratrèmol va partir-lo en dues, obrint un ample riu salí, quasi un mar, que al néixer matara a milions. Les condicions respiratòries pels ambistoma flors, que vivien en rius propers a aquesta bretxa, com els de més axolots, llavors fou pitjor. Al tenir un gegantesc mar i amb l'efecte hivernacle que provocaren certes erupcions volcàniques, els rajos UVA, UVB i UVC es quedaren més a l'atmosfera,
obligant a les brànquies a tornar-se negres per no cremar-se tant i l'organisme sencer a empetitir-se, ja que com la vida havia disminuït en la regió, el menjar estava igual, així que tingueren que adaptar-se i saciar-se amb menys. Però això suma que les femelles ja no estaven interessades en els extingits colors varonils, condemnant a l'espècie a l'extinció per manca d'individus. Més sort tinguera l'altra branca dels Ambystoma mexicano, és a dir, els Ambystoma aqua, o els axolots aquàtics. Ja des d'un inici es submergeren dins l'aigua abandonant progressivament les ribes, per ser més aquadinàmics. Ses ganyes ara estarien encallades a sons costats i ses palmes es palmejarien, a més de que sa cua assemblaria més a una aleta amb ses noves membranes. Alguns d'aquests axolots s'aproparen a les costes oceàniques, fent que s'adaptessin més a la sal marina una mica més, millorant la palmació de ses potes. Es tingueren que tornar més grans i grisos, ja que així des de dalt es confondria amb el fons marí i des de baix amb el cel, estratègia que utilitzen actualment balenes, tonyines i taurons. Camuflatge pur. No obstant, com que la costa d'aquella zona era encara poc profund, no necessitarien tornar-se tan grisos. Aquest va ser treball per un de sons descendents, l'Ambystoma delphinus o axolot dofí, el qual, a l'hora de dinsar-se més a l'aigua, no només tinguera que adaptar-se a la sal, sinó que també es tornarà encara més gris i encara més hidrodinàmic, millorant ses aletes dorsals i homogeneitzant el teixit de ses aletes, com la de les balenes o de les tortugues. També, copiat de les tortugues marines, se'ls hi va formar un bec per desgarrar millor la carn. No obstant, no evolucionarien suficientment ses aletes com per fer-les hidrodinàmiques, cosa que el faria lent per les preses i pels predators. Son germà evolutiu tinguera més sol. L'Ambystoma balena o balena axolot es mantinguera dins el mateix hàbitat que son avantpassat Ambystoma platinum, lloc on cresquera encara més que son germà i on adquiriria una dieta més omnívora. No tingué la necessitat d'anar més ràpid, cosa que li va donar més temps per fer-ho i així poder evolucionar en l'Ambystoma flumen, qui s'endinsaria, de nou, en els rius i on tornaria a sa dieta carnívora de sons avantpassats, caçant més agressivament. No obstant, s'extinguirà amb el cataclisme que acabara amb l'arrel dels rex Ambystoma. No obstant, son germà evolutiu tinguera més sort, l'Ambystoma marine o l'axolot marí, qui s'endinsara encara més dins la mar, alimentant-se ara única i exclusivament de plàncton i de microalgues, per la qual cosa no s'esforçarà tant per ser tan aquadinàmic. Siguent ara més gran, tinguera menys perill que son oncle evolutiu, l'Ambystoma delphinus, i tot i que els tinguera, sa gran capacitat de reproducció no l'obligarà a tenir que evolucionar amb tant de temps. Quetzalcoatlus va ser afectat pel cataclisme i es desfera de ses pigues dorsals per ser encara menys perceptible per possibles predators des de dalt. Si aquest grup no et semblarà exitós, escolta que ara et parlaré de l'arrel dels Ambystoma piscis o peixos axolot. Substituiria ses pigues per línies i disminuiria sa mida per adinsar-se a mossos axolot, tal i com ho fan els mossos de peixos a la vida real per confondre els taurons. Ses línies tenen les mateixes qualitats pràctiques que la de les zebres, ja que a l'hora de girar en multitud confonen encara més els predators, fent que no sàpiguen on termina i on comença un peix axolot. A més de que ara es distingirien més uns dels altres, retrocedirien en el projecte de palmació de palmes i així poder agafar objectes mentre que les potes de darrere servirien per impulsar-se a l'hora de palmejar-se encara més. Per son fill evolutiu, veurem que les línies s'hauran intensificat i que s'hauran fet encara més notòries. La color de sons ulls s'assemblarà cada vegada més a la de sa pell per confondre més a sons predators. Fins i tot desenvoluparia membranes a sons ulls per quan tingueren que camuflar-se en sons mossos i així ser encara menys perceptibles per sons ulls. Mentrestant, arrastrarien els projectes evolutius de sons avantpassats, palmejar encara més ses potes posteriors i desenvolupar sons braços. El problema ara era que ses potes posteriors ja apenas eren útils, així que ara passarien a moure's amb els braços. Sa següent evolució es fragmentaria en dues. La primera seria la dels Ambystoma bicolor o axolot bicolor. Augmentaria sa mida i abandonarien sos mossos, moguent totes ses línies cap amunt i així camuflar-se com ho van fer sons gosins evolutius Ambystoma delphinus o Ambystoma balena, a més de tornar sons braços retràctils i així alcançar ses preses més ràpidament, tal i com ho fan els taurons follet o com sons avantpassants amb sa llengua. No obstant, acabaran per extingir-se a causa dels predators i per la pèrdua de sa capacitat de superregeneració, i no de l'addició a la por. A l'hora de perdre's un estat madur de debò,
i només adquirint un estat madur menys l'ou, és a dir, l'estat embrionari actual passaria a ser el madur i el de l'ou l'embrionari perdria sa regeneració. Son germà, com és costum, tindria més sort. L'Ambystoma profundus, qui a l'hora de que el cataclisme esdevinguera, les aigües del nou mar mexicà es van fer molt profundes, atrent a plàncton i a més organismes, lloc on s'internara i on entablara una relació simbiòtica amb bactèries bioluminescents i així seguir amb la mateixa estratègia de mossos abissals. Aquest mateix lloc fou tan bo per les criatures que s'hospedaren ahir que evolucionarà en 3 espècies. Començarem amb l'Ambystoma clara o amb l'axolot lluminós, qui tornarà ses bactèries en un to més blavós en direcció a sa boca, tal i com fan en l'actualitat peixos llanternes i peixos dimoni. També podem veure que ses mans canviaran de sentit, això per poder atrapar ses preses si és que la llum de sa boca no siguera suficient per atraure-la i així emportar-se-la la boca amb només un moviment. L'altre seria l'Ambystoma invisibilis o axolot invisible. Son color es deu a que, com la majoria d'animals dels abissos no veuen la llum vermella, es tornaria igual d'imperceptible que una roca a l'obscuritat absoluta per a la majoria d'éssers dels abissos, però no per a ell mateix, il·luminant son camí sense necessitat d'uns ulls i pupil·les tan grans. Finalment tindrien l'Ambystoma album o axolot blanc, el qual viuria entre roques, que tindria encara menys llum i que tindria que fer-se encara més petit, a més d'albi, ja que no necessitaria melanina, i s'enxamplarien en aletes per tornar-les en aletes i així nedar més ràpidament, amb impulsos. Les bactèries luminescents es quedarien dins ses boques perquè quan tinguera fam i així atreure preses. També a l'hora de fugir d'algun predator, podríeu expulsar-les pel recte, especialment les que, tot i a ser mortes, brillin per així confondre el depredador i servir al cos per un darrer cop. Espero que el vídeo us hagi agradat. M'he tomat alguna llibertat per fer aquestes evolucions més interessants. Espero que hagi funcionat. Si veig que aquest vídeo té suport, cosa que pels meus estàndards són 10 likes, faré una segona part de com segueix. Ara, vés-te'n a estudiar.